tràgic de la vida. Quan et trobes gent, com la que després coneixes, sobretot al sud, és que el sud és espectacular, diguem-ne, et colpeix d'entrada perquè, clar, jo també soc bastant pirinenca, hi ha verdor, hi ha arbres i això, allà no, d'entrada no, d'entrada Elx i tota la part més sudista és desèrtic, allò, les pel·lis de l'oest americana, els espagueti westerns aquests, no? Després ja hi vas trobant els oasis, Després hi trobes els oasis, però d'entrada et colpeix aquesta sequedat extrema, no? Però ho has de caminar i conèixer la gent que hi ha allà. I un cop coneixes a la gent que hi ha allà, ostres, i en les condicions en les que viuen, a mi, per exemple, Alacant és una ciutat terrorífica, no? I alguna cosa també en el llibre, de fet tinc una mica alacantí que diu, ostres, no sé si podràs tornar a Alacant després del que dius aquí, no? Sí, que hi podré tornar, no? Només faltaria, perquè hi dic coses que diuen alacantins, no? Però és una ciutat molt bèstia, absolutament destrossada, absolutament desmanegada urbanísticament, socialment, lingüísticament, és un cataclisme de ciutat. Però hi ha gent, i hi ha gent que se l'estima, i que continuen vivint en català a Alacant, que això sí que és una heroïcitat, i no ho fan amb cara d'herois. Ho fan amb la cara que fan cada dia per anar a treballar, d'acord? I allò és dramàtic, és a dir, jo he vist gent plantejar-se si tenir fills o no tenir fills, pel fet d'on portaré els meus fills, perquè si tinc un fill aquí a Alacant doncs potser no hi podré viure. I llavors t'has de plantejar canviar-te de ciutat perquè el teu fill o la teva filla s'eduqui en català, no? O gent que diu no, em quedaré aquí, clar, però jugues amb coses amb les que no hi pots jugar, que és amb el futur i la manera de ser dels teus fills. Una de les coses que més m'ha emocionat també va ser aquest darrer 25 d'abril. Aquest darrer 25 d'abril es va celebrar a Alacant, perquè això passa molt de tant en tant, se sol fer a València, perquè a Alacant, no sé, suposo que sí que ho sabeu, però a Alacant ja no veu a TV3. I no vull parlar de TV3 perquè em bestialitzo molt. Amb TV3. Això per després. No, la TV3. Hòstia, és que no podeu sopar,